coneixents i els que posseeixen des del públic d'ací, des de casa. Avui és la convocatòria del Pleno d'Organització i anem a seguir els punts de l'ordre del dia. El primer és constitució de grups polítics, dació de cuentas. Estan els grups polítics del partit, s'han constituït com a grups polítics el Partit Popular, el Partit Socialista, Compromís, Vox i Esquerra Unida Podem. Unides Podem. No sé si... Podem. Disculpa. Després, punt de l'ordre del dia. És dació de comptes. Si algú vol prendre la paraula, pot comentar-ho avui. Anem per l'ordre del dia. Sí, no. Res? Per socialista? No. Bé, entonces passem al segon. Nomenament de membres de la Junta de Govern local. Se dona esta dación de cuentas, esta dación de comptes. Nomenar a los miembros de la Junta de Govern local: María del Carmen Romaguera Furió, David Sales Hernández, Ramón Julio Yacer Basa, María del Sagrario Furió Grancha y María Asunción Simarro López. De la mateixa manera, si voleu comentar alguna cosa. Carlos? ¿Sabes? També, dins de l'organització, el nomenament de tinents d'alcalde, de la mateixa manera s'ha nomenat María del Carmen Romaguera Furió, David Sales Hernández, Ramón Julio Yacer Basa, María del Sagrario Furió Grancha, María Asunción Simarro López. De la mateixa manera que no us dono trasllat, que si voleu comentar alguna cosa. Julio? Carlos? Isabel? Perdó? El punt quart, delegacions especials en Consellal, dació de comptes, conferir les delegacions especials en esports, benestar social, igualtat, majors i salut, María del Carmen Romaguera Furió, festes populars i tradicions, David Sales Hernández, obres, sostenibilitat i servicis, Ramón Julio Yacer Basa, joventut, promoció econòmica i ocupació, María del Sagrario Furió Grancha, educació i cultura, Asunción Simarro López, agricultura i medi ambient, Leoncio Luna Cabo, innovació, digitalització i comunicació, Vicente Alberto Romaguera Marí, participació ciutadana, transparència i responsabilitat social, Miguel Monforte Castelló. De la mateixa manera també, si voleu fer algun comentari o alguna cosa. Sí, jo volia en aquest aspecte comentar una cosa. Des del nostre grup municipal ens dona molta llàstima que de gent que ha desaparegut promoció lingüística i memòria històrica per part de l'anterior corporació. És una cosa que per a nosaltres sí és de veres que és prou important, però no és una cosa que estiga a la nostra mà. I la segona cosa que volia comentar és si podíem introduir un poquet més en què és la responsabilitat social, que ho he llegit i la veritat que tinc un dubte en principi aquesta àrea de treball en què consisteix. No sé si ho has dit tu o ho expliqué jo. Bé, participació ciutadana, transparència i responsabilitat social és quant a la repercussió que poden tindre les distintes actuacions, tant des de l'ordre públic com des de l'ordre privat, en el que és el conjunt de la població i la responsabilitat social, entre altres coses, també és com afecta a la gent d'Alcàsser, perquè és el nostre àmbit competencial, les mesures que se prenen tant a nivell públic com privat. En quant a les contratacions que hi ha aquesta responsabilitat social implica la menor afectació a béns personals, pressupost i de la gent i en aquest sentit. Carlos, no sé si vols saber. Nosaltres reiterar la pena per la desaparició de la regidoria de memòria històrica i de promoció lingüística. Crec que són dues regidories que en aquests moments fan molta falta. I també volia preguntar, el que va preguntar Julio, el tema de la responsabilitat social. Bé, el que vostè ha dit, bé, ho va explicar, jo no ho he entès, però crec que tot això està dins de benestar social. Però bé, cadascú reparteix conforme considera. Bé, contestant, nosaltres hem diferenciat les dues àrees perquè una cosa és benestar social en quant al tractament a la gent i a situacions que són de més necessitat per una banda
que ho hem separat perquè creiem que és una cosa diferent i se poden aplicar mesures d'índole distinta i és més transversal. És tant en contratació com en altres àrees que no són necessàriament exclusives de servicis socials. Per això, assignar-la també a promoció econòmica tampoc es pareixia raonable perquè, insisteix, és transversal i fa responsabilitat social i d'ahir que estiga en una separada. Respecte de la de memòria històrica, la legislatura passada tinguérem les comissions i la veritat és que es repassaven les actes i veiem que no tenia contingut. És a dir, nosaltres hem intentat evitar que n'hi hagi títols molt pomposos que després estiguin buits de contingut. I per això, si no n'hi ha contingut, s'ha deixat caure. Promoció lingüística, crec que estem parlant valencià i això ja és una manera de promocionar-ho. Nosaltres no tenim ningú complex de parlar valencià, parlar en castellà o en la llengua que siga més fàcil per entendre l'altre interlocutor. No tenim ningú problema en això i bueno, la promoció lingüística està dins de cultura, és a dir, se van a fer espectacles en els dos idiomes, se va promocionar igualment, és a dir, el que no n'hi hagi un títol específic o pompós no vol dir que no se vagin a tratar estos temes. Bueno, jo he parlat de... Perdó? Puc explicar? Ah, sí, no, perdó, no sabia que volia dir alguna cosa. Sí, no, és que en el tema de responsabilitat social, nosaltres hem parlat de benestar social, no de serveis socials. És algo molt transversal que és com ho entenem nosaltres, o com seguim entenent tots nosaltres. Si vostès ho entenen d'una altra forma, doncs bé. Quina forma creu que ho entenem? Perquè com diu... Benestar social és tot en conjunt. Si desglossa, estem parlant de dues coses distintes. I vostè ha parlat de serveis socials i nosaltres parlem sempre de benestar social. És una columna. I el tema de promoció lingüística, doncs, crec que s'enganyen. Que jo sàpiga... I memòria històrica sí que n'hi ha contingut. Se van fer diversos actes, altra cosa és que vostès no coneguin els actes, però se van fer diversos actes. Me pareix molt pretensiós saber el que coneguem o deixem de conèixer, però bueno, en qualsevol cas, aquestes qüestions a part... Jo he respetat el torn de paraula de vostè. Si m'està dient que no se coneixia... N'hi ha intervenció i rèplica. Si vol tornar a parlar, per favor demane-ho, però no m'interrompisca, perquè estava parlant jo. Si m'està dient que no coneixia, doncs és que no els han vist. No, he dit que no tenien contingut, no fiqui a la meva boca paraules que jo no dic. Jo he dit que no tenia... contingut de què? En les comissions veiem el PIN i poc més. I era participació ciutadana. Participació ciutadana i memòria històrica. En memòria històrica a les comissions no va anar absolutament res. No se va tractar absolutament res. Jo per això ho fico en dubte. Disculpe. Si vol acaba vostè i després intervindré jo. Per no xafar-me. Avant. Ja està, he acabat? Pues entonces, respecte d'això, si me permet, li contestaré. Les comissions de memòria històrica estan dins de contingut. No s'ha fet absolutament res. És tan fàcil com consultar-les. Participació ciutadana i memòria històrica. Això no vol dir ni que estiguem a favor ni en contra ni més allà. És a dir, nosaltres aboguem per una llei de concòrdia històrica en la que se reconcilia una guerra civil és el pitjor que pot haver en una societat perquè se maten dels dos del mateix bando, que és espanyols. Per tant, en aquest sentit, nosaltres no tenim ningú tipus de problema. I respecte de lo que m'estava comentant, vostès tenien servicis socials, me pareix molt bé, són formes d'organitzar-ho. Nosaltres considerem que la responsabilitat social afecta a més àmbits, no té que estar exclusivament ahí, i per això s'organitza d'aquesta manera. De tota manera, estem oberts a qualsevol tipus d'indicació, de facilitació, per això ficarem una junta de portaveus on comentarem aquestes coses i se mos podria haver traslladat també, que no hi ha ningú problema, i tot allò se valorarà i se podrà canviar la meva opinió, no hi ha ningú problema. Bé, dit el qual, passem... Únicament. És que nosaltres no teníem serveis socials, teníem benestar social. No diga que teníem serveis socials. Era benestar social, regidoria de benestar social. Els serveis socials entraven dins d'això, però no eren la totalitat. Benestar social. Ja està, fins així. Si vol parlar... Ja està, jo ja... La meva intervenció ja ha acabat. Simplement era si ja ha acabat... rectificar el que vostè estava dient. Si ja ha acabat, i ara l'exhorte a que llisca el primer punt de les comissions i de les delegacions especials. El primer punt que he llegit és esports, benestar social, que el benestar social no ha desaparegut, que a més, benestar social com responsabilitat social és transversal
la part que vostès tenien segueix ahí i a més afecta més àmbits. Ho dic per puntualitzar, que no ha desaparegut, perquè se'l llistat de coses una miqueta. Bé, gràcies. Disculpen, ja l'ha donat 4 torns de paraula. Crec que vostè no ha sigut en la vida ni la enèsima part de generosa en la concessió de torn de paraula. Jo crec que el tema ja està esgotat. Si vol dir alguna més, avant. Però ja no n'hi ha més turnos, per favor. Vol dir alguna més? Vale, doncs perfecte, entonces passem a un altre tema. Bé, el 5è és Junta de Govern Local, delegació d'atribucions per a l'alcaldia presidència, se delega l'exercici de segons atribucions, aprovar instruments de planejament, de desenvolupament del Pla General d'Ordenació Urbana no utilitza el ple, aprovar els instruments de gestió urbanística, aprovar els projectes d'urbanització, aprovar les bases de les proves per a la selecció de personal i concursos de provisió de llocs de treball, atorgament de llicències d'obra, atorgament de llicències ambientals, aprovar liquidacions d'impostos, padrons fiscals i altres documents impositius, aprovar els expedients de fallits, anul·lació de rebuig i baixes en data de recaptació. Si voleu comentar alguna cosa també d'això? No? Eva? Voleu comentar alguna cosa? Doncs passem al punt 6è. Règim de sessions de l'Ajuntament, Junta de Govern Local i comissions informatives. Bé, com se va explicar, segon dimecres de cada mes, segon, i com hi ha una sèrie de comissions que igual segurament no serà habitual, segurament seguirà seguint soles els dimecres, però si donara la coincidència que tingueren que convocar-se totes per alguna raó, coincidiren totes, doncs hem preferit també donar una altra opció, que seria el dijous. D'ahir que diguem que el segon dimecres i o dijous de cada mes serien la Junta de Govern i les comissions. I el tercer dimecres de cada mes el pleno, bàsicament com s'han de fer fins ara. Si voleu comentar alguna cosa. No, yo únicamente indicar que la propuesta de cuántos fueren en el cheque de la pasada igual se recollista. Gracias. No sé si... Sí, nosaltres, a part de tal com s'han dut ara a terme les comissions, també ens agradaria que no sols foren informatives, sinó que també foren com una taula de treball en la que tots puguem aportar idees, ja que és per al poble que se puguen aportar propostes i demés, i que a part de que se convoquen a la corporació, els que estiguen assignats a aquesta comissió, que també ens agradaria, si no ens importa, que pugui entrar la corporació, al igual que entrava abans que ho prohibiren i com s'havia fet fins a aquesta fitxa. Molt bé, jo sí que acabar fent una puntualització. En 2019, en el pleno d'organització, se fica segon dimecres de cada mes les comissions i el tercer dimecres el pleno. Després, en ares a evitar que algú pogués anar, i si algú soc jo, se va intentar modificar, se va aplicar la llei, no s'està dient que no, però dins d'un marge. Això, en tots els respectes, s'ha acabat i anem a intentar comptar amb la màxima afluència de tots i totes les persones que siguin membres de la corporació en tots els horaris. Per això, si hi ha algú que tingui algun problema en l'horari, com s'ho diga, intentarem quadrar. Bé, el punt 7è és coses... Ah, sí, vale, pues perdó. Este no va a hacer de cuenta, este no, gracias, secretario. Bé, pues respecte a este règim, tenim que votar. ¿Votos a favor? Bé, unanimitat. Mantenim. Molt bé, gràcies a la resta de grups i bueno. Seguim, el punt 7è és la constitució de comissions informatives permanents municipals i comissions especials de comptes. Bàsicament són les mateixes que les regidories, la Hisenda, Urbanisme, Administració General, Personal i Seguretat, Esports, Benestar Social, Igualtat, Majors i Salut, Festes Populars i Tradicions, Obres, Sostenibilitat i Servicis, Joventut, Promoció Econòmica i Ocupació, Educació i Cultura, Agricultura i Medi Ambient, Innovació, Digitalització i Comunicació, Participació Ciutadana, Transparència i Responsabilitat Social i l'especial de comptes que també
és que té les funcions que la llei atribueix i que, com ja saben, és d'obligat. Procedim a la votació. Qui està a favor de... Què? Ah, sí, perdó. Gràcies. Les comissions quedaran constituïdes per 6 membres del grup municipal popular, 2 membres del grup municipal del Partit Socialista, un membre del grup municipal Compromís, Acord per Guanyar, un membre del grup municipal Vox i un membre del grup municipal Esquerra Unida Podem. La distribució no és gratuïta, la distribució és perquè té que reflexar, se té que traduir-lo del pleno. Els grups minoritaris, com sols tenen unos, tenen que estar en totes. Nosaltres, perquè hi haguera proporcionalitat, s'ha tingut que fer així en 2 del Partit Socialista. L'altra alternativa era reduir a uno el Partit Socialista, que era ficar-lo al mateix nivell que els que tenen uno, que tampoc la representativitat és major, per tant no m'ho pareixia adequat, i ahí que té que reflejar també lo del pleno, per això els membres del Partit Popular, que hi ha una majoria absoluta sí, té que veure reflexada en les comissions. I això és la distribució. Així. Votem? Vale, doncs anem a votar. Qui estigui a favor? Vale. Qui s'abstén? Molt bé. Gràcies als grups que ho han apoyat. Respecte de la 8ª, assignacions econòmiques als grups polítics, s'ha deixat com estava, se va pensar en fer una millora tant als grups polítics com a... se va pensar en fer una modificació, pujar una miqueta, se va ficar en junta de portaveus, se va transmetre que no, que preferien pujar el fijo al grup municipal i no el variable respecte de... perquè, bueno, us ho llegeixo així, sabreu de què estic parlant. Establir per a cada grup polític una dotació econòmica amb un component fixe de 200 euros mensuals i un component variable de 50 euros mensuals per cada concejal no portaveu en efectes retroactius. El que són les retribucions, la dotació econòmica, s'havia pensat a pujar, alguns grups polítics consideren que estava bé a pujar, no tots no, estic dient alguns, consideraren que estava bé a pujar la dotació econòmica al component fixe, però al variable, com el Partit Popular no té més, evidentment deixa més beneficiat. El segon més beneficiat haurà sigut el Partit Socialista, perquè també té més d'un. Se ens va indicar que preferien que estigueren igual i ho han deixat igual. O sigui que això ho han modificat i ja està. No sé si llavors votem. No sé si voleu comentar alguna cosa. A veure, realment no és que mos pareixia bé, sinó que pensaven i comentaven que era més lògic, però al final es va parlar que ens quedàvem igual perquè realment no necessitem aquests diners per temes d'organització, perquè per al que gastem aquests diners els grups municipals és per a efectes d'ací de pleno i de treball. Però és a dir, no és que ens pareixia bé, sinó que es va pensar que era més raonable. Jo veig bé que es queda igual. Veig bé que es queda igual. ¿Sabes? Bueno, sí, el que importa realment és el consens de tots els grups polítics i arribar a un acord. I si se va arribar a un acord, doncs crec que és el més correcte. Bueno, sí, nosaltres també en la Junta de Portaveus estarem diguem que considerem que s'ha de quedar igual que la legislatura passada. Considerem que no tenien per què acarrear este gasto i modificar este gasto més a les arques municipals. Així és que s'ha quedat igual que la legislatura passada i el gasto serà el mateix. Bé, sobre això un xicotet incís, és a dir, quan se va comentar se ens deia que volien el component fixe que s'apujara i el component variable que no se tocara. Per coherència, vaig comentar jo que n'hi havia que si s'apujava tot o no s'apujava res, hem optat per mantindre-ho i ja està. Estos gastos no són per l'activitat així en el pleno, són perquè puguem els grups polítics, els grups municipals que puguen fer activitat. Si voleu fer un pamfleto davant al govern, que tingueu diners perquè no traureu de la butxaca i que pugueu fer, dir, l'alcalde és un despotat.
si voleu dir-ho, no en aquestes paraules, però segur que... Espero que no. Espero que no. Pero bueno, que es para desarrollar la actividad política a nivel municipal, no es para que los concejales no tengan que fijar dinero, no es una otra cosa, no es una fortuna tampoco, pero bueno, para que se pueda cumplir la función del artículo 23, que es un derecho fundamental de la participación política, ninguna cosa más. Vale, pues entonces, voten. Vale, pues ¿quién está a favor de aprobar el punto que está? Bueno, també agrair a tots els grups la votació a favor, la unanimitat. Bé, el punt 9 és indicació de retribucions als membres de la corporació. Els preus quan se va a tots els membres de la corporació, excepte quan estiguen donats d'alta amb dedicació parcial o exclusiva, és a dir, qui estigui en dedicació parcial o exclusiva no percebrà aquests emoluments. Assistència plena, 275 euros. El que s'ha fet realment és redondejar, perquè en l'anterior el que n'hi havia eren unes quanties de 200... L'assistència plena eren 273 en 64, s'ha ficat en 275. L'assistència a Junta Local de Govern estava en 164 en 60, s'han passat a 165. L'assistència a Junta de Portaveus estava en 164 en 60, s'ha passat a 165. L'assistència a comissions informatives, la presidència efectiva, estava en 153 en 11, s'ha passat al 155. El resto de components eren 98 euros, en les comissions que anireu de les que se convoquen, estava en 98 euros en 02 i s'ha passat a 100 euros. I això s'han redondejat a l'alça perquè estava també més proper. L'assistència a la mesa de negociació estava en 151 en 76, s'ha quedat en 150, estava més proper de la quantitat menor. Després, els càrrecs en dedicació exclusiva, perdó, els càrrecs en dedicació, està l'alcaldia, s'han preparat dos classes, l'alcaldia presidència i un consellal o una conselleria delegada. No sé si tindreu l'últim que s'ha ficat en... Imagina que ho tindreu, el que passa és que fem-nos eco de lo que havíeu raonat, de lo que raonat que la Junta de Portaveus s'ha modificat. Se va penjar en Gestiona, no sé si ho haureu vist, i si no ho heu vist, vos ho fem arribar, si no ho heu vist, ho heu vist tots? Carlos, també? ¿Esto es mismo? No, no sé si muy bien. Vale, ¿el partido de esto tenéis ganas? Vale. Bé, l'alcaldia presidència seria un salari en brut de 3.400 euros al mes, en 14 pagues, en dedicació parcial el 90%, i la concejalía delegada 2.985 euros bruts en 14 pagues, en dedicació exclusiva. Això és el que se va comentar. Fem-nos eco de lo que havíeu dit, per ficar-vos en antecedents. La meva antecessora, com bé sabrà, cobrava en brut al mes 3.337 en 62, en brut, que és una diferència de 62 en 38, en el que n'hi ha. Per tant... En 12 pagues. En 12 pagues, sí. Que tu ficar 14. Sí, perquè les funcionaris tenen 14, no per altra cosa. Vale, pues si voleu fer algun comentari. En principi, nosaltres el càlcul que hem fet és comparant, perquè clar, any rere any se va pujant el sou per a que aquestes coses i aquestes pujades no passen, no? Hem comparat el 2010, que és quan va ser la presa de possessió per part de l'exalcaldessa. A veure, crec que any rere any se continuarà fent aquesta pujada, m'imagino jo. No sé, com no està especificat, doncs tampoc podem parlar de coses que no estan especificades. En qualsevol cas, nosaltres hem fet el càlcul de la legislatura anterior i teníem que s'ha de començar en 3.076 euros en 72 en 12 pagues, fent un total anual de 36.920 euros en 64 euros. Si me permets, és que el salari brut del 2023, que és l'any que estem, no fa 4 anys, és de més de 40.000 euros. El que estava. És que les dades que tens no són correctes.
Jo he agafat el que és l'expedient. Ja, però perquè s'anava pujant, és a dir... Ja, però jo t'estic parlant, o sigui... Però pots comparar el 23. Estem parlant de legislatures. No, estem parlant del sou que se cobrava enguany en el d'enguany. Bueno, jo t'estic parlant de legislatures. En qualsevol cas, s'ha fet la pujada, perquè si no al final, ja t'he dit que al final de la legislatura segurament no continuarà este salari. En qualsevol cas, se parla d'una dedicació del 90%. Ese salari, o més que salari, esa assignació, se té que afectar del 90%, és el total, com està el tema? És un preu que després se li ha de rebaixar el 90% o directament ja està en 90% de dedicació? Pregunte. És el 90% de dedicació. En aquest aspecte, en comparació, com ja t'estava comentant abans, hi ha una pujada d'una legislatura a una altra del 29% de l'assignació, perquè ara són 14 pagues. En qualsevol cas, tenim dos pagues extres que no estan contemplats. I des del punt de vista també d'aquest regidor delegat, que ja comentaves, no n'hi ha ningú, però m'imagino que aquest preu del regidor delegat serà el que afecte les assignacions dels regidors que s'encarreguen d'àrees. Pregunte. No. Ese dato y ese preu... Te conteste, en la legislatura anterior se podía liberar a 3, en esta legislatura se puede liberar a 5, de momento no s'ha liberat a ningú. Vale. Tampoc n'hi ha assessor. Vale. Però aquesta assignació s'ha incrementat en un 47%. També. El què? L'assignació del regidor en qualsevol cas... Insistix, és que estàs comparant quantitats que no són adequades, perquè tu no, estàs comparant el de l'inici de legislatura. Jo no sé si l'IPC va pujar o no va pujar, perquè el que se va pujar durant la legislatura del 19 al 23, perquè com no està, el que se va pujar en aquesta legislatura va ser exclusivament el que s'apujava als funcionaris, crec recordar. Els percentatges que s'apujava. L'actualització. No anem a comparar això, anem a comparar una altra cosa. Nosaltres hem mirat, perquè clar, ens ha aparegut una xifra que és rellevant, no? I l'hem comparat mirant l'ISPA de l'any 2022 en les assignacions dels diferents ajuntaments de Silla i de Picassent, que són els nostres veïns. En Picassent l'assignació estarà en 49.000 euros en dedicació exclusiva. Silla està en 44.800 euros en dedicació exclusiva. I si, en el nostre cas, l'alcaldia se posarà dedicació exclusiva, que té el dret de fer-ho al llarg de la legislatura, se podria fer, s'augmentaria un 10% i passaríem a tindre una assignació de 52.360 euros. Si comparem, si augmentem el 1,1 perquè has d'augmentar el 10% de la dedicació, m'imagino que el salari s'augmentarà el 10%. M'imagino. Sí, però ja t'he dit jo que no va passar. Per això te pregunto. Però ja t'he dit jo que no va passar. En un casual, si mos quedaríem per euros, ¿vale? Anem a quedar-nos en este número, no? El que he comentat al principi, que són 47.600. És molt per euro. La població de Picassent està ara mateix en 21.000 persones, 700. I la de Silla està de 9.200 persones. És a dir, a nosaltres, com al casero, l'alcalde en aquest cas, ens està costant el doble que altres dues poblacions que tenen una realitat completament diferent. Nosaltres, des del grup municipal d'Esquerra Unida Podem, pensem que, si comparem, perquè realment no tenim metro, no tenim tren, el nostre terme és més reduït, pensem que és una pujada de salari, en aquest cas, o d'assignació, massa gran. Això és el nostre opinió. Carlos? Lo mateix. Jo com municipal opino el mateix. A tots els pagues en un 90% ho veig un poquet exagerat. Molt bé. Isabel? Sí, jo volia apuntar. Primer fer una puntualització que has comentat de ficar 14 pagues com un funcionari. L'alcalde no se pot considerar un funcionari perquè és un càrrec electe, per tant no té per què tenir els mateixos drets que un funcionari de carrera de l'administració local. Normalment, en altres administracions, els càrrecs electes cobren 12 pagues. Esta pujada m'ha semblat també un poc massa elevada, si podria haver fet segons la pujada de l'IPC, així no podríem estar d'acord, però és una pujada massa elevada. De totes maneres, igual que he dit en l'anterior punt, aquestes assignacions
deurien de ser consensuades per tots els grups municipals, perquè així estem. Ara està vostè del Partit Popular, però en l'altra legislatura estarà un altre grup i crec que són temes que haurien de ser acordats i arribar a un consens. Per tant, estaria bé poder deixar-ho damunt de la taula i fer una comissió o una junta de portaveus i poder remenar-ho i arribar a un acord. Per aquest punt sabem que vagin endavant, perquè vostès tenen majoria absoluta, però crec que per a iniciar la legislativa el millor és arribar a un acord i poder dialogar. I per això estem. A mi m'agradaria que apareguera la totalitat del sou de l'alcaldia presidencial conforme apareixien les demás propostes. Si vostè considera que té que tindre un 90% de dedicació, és el que vostè considera, però així hauria d'aparèixer, això és un truco. Perquè al final el que apareix són 3.400 euros més al 90% de dedicació. Però l'alcaldia presidència cobraria, si estaria al 100%, 3.777 euros al mes. Entonces, això és el que hauria d'aparèixer aquí, encara que vostè agarrara el 90, el 80 o el 70. Sobre aquest sou ja se faria el percentatge, però això, aparent així, jo considero que no hauria de ser així. Hauria d'aparèixer la totalitat del sou, que després, ara és vostè l'alcalde, i considera que té que tenir una alta persona de dedicació, també considera que s'equivoca, perquè este poble necessita tota la dedicació possible. Però deu d'aparèixer la totalitat del sou tal qual apareix en conselleria delegada. Entonces, els 3.400 haurien de ser 3.777 bruts en 14 pagues, que és el que vostè va cobrar, encara que vostè tindrà la dedicació parcial al 90%. Sí. Contestant-li a la nostra companya de Compromís, ha ficat en taula que podríem fer una junta de portaveus i valorar-ho i tal. Bueno, en 2015, quan va entrar el PSOE a governar, podeu veure en l'acta, no se va passar ni per junta de portaveus, ni per plenari, ni res, i governaven en minoria. El poble, crec que el 21 de maig, va ficar molt bé en les urnes i va apostar pel Partit Popular. No, ho dic perquè nosaltres sí que ho vam veure a la junta de portaveus i no se va dir el contrari. A més d'això, en la llei reguladora de bases locals, el CASET, no ho dic jo, ho diu la llei, ha passat d'un poble entre 5.000 a 10.000 habitants a un poble de 10.000 a 20.000 habitants. Amb la qual cosa, evidentment que l'alcalde pot elegir cobrar 0 euros, però en conec a pocs. El tope entre 10.000 a 20.000 ha passat a 58.000 euros. Abans estava en 52.000. I l'argument és molt senzill. S'ha fet una regla de 3 del que cobrava l'anterior alcaldessa, que eren 40.000 en 51, quan eren menys de 10.000, i ara, agarrant la mateixa regla de 3, comparant-ho en més de 10.000 habitants, són 44.500. Això s'ha fet en 14 pagues, sí, Eva, en 14 pagues. I s'ha reduït un 10%, amb la qual cosa no va tindre la possibilitat al 100%. L'alcalde, per a que quede clar, per a tot el poble, finalment va cobrar 42.840 euros respecte al que vostè cobrava, que eren 40.000 en 51. Així que poden sumar i treure les xifres. Si dividim el 40.000 en 51,38 entre 12 mesos són 3.337 en 62. Front als 3.400, la diferència són 62 en 38 cèntims, que és el que va cobrar Alberto de més respecte a vostè. Dedicant-se un 10%. Perdó, està utilitzant el torn de paraula una portaveu. Fem el favor de respectar el torn de paraula. Siguem educats, per favor. I sí, per altra banda, estiguent Alberto d'alcalde, en 13 dies que duguem front al govern, al poble d'Alcàsser, voldria parlar un poc d'ahorro i d'estalvi.
i la veritat és que ens hem encontrat en coses que no ens esperàvem i una de les primeres accions que anem a fer és modificar la RPT en una modificació de crèdit d'un lloc de treball excessivament elevat, perquè si se diu que l'alcaldia té un sou elevat, així n'hi ha personal de l'Ajuntament, que no tinc res en contra del personal de l'Ajuntament, però que aquests sous, aquest RPT, el vareu aprovar fa pocs mesos, l'any passat, el vareu aprovar vostès. I ahir no n'hi havia gasto, això no significava res. I per altra banda, la veig preocupada. No sé quina és la preocupació de que cobren 67 euros més que vostè. No ho entenc. Sí. Acabem el torn... Si me fa preguntes, tinc que contestar. Perdó, acabem el torn de paraula. Després de que parles... Perdó. Que no me faci preguntes. Perdó. Després de que acabe el torn de paraula, també ha interpel·lat a la membre de Compromís i Compromís ha estat respetuós i callat. Per favor, segueix callant a la seva companya. N'hi ha un torn de paraula, n'hi ha un ordre. Després van tindre vostè rèplica. No patisquen, així van a poder parlar tots, però parlem dins d'un ordre, perquè si no s'apareix un galliner. I està en l'ús de la paraula la portaveu del Partit Popular. Per favor, respetem el torn de paraula. Siguem educats. Pot continuar, disculpo. Vale, ja està, era això. Ara ja me puc contestar. Ara tornem a donar el torn de paraula als membres per ordre. Julio, En principi sí és de veres que igual des del punt de vista de comparació de salaris en global pot ser que sigui un poc més, però de veres que la dedicació és un 10% menys. Va tindre un 10% menys d'alcalde, legalment parlant, treballant per al poble. I en aquest aspecte jo crec que hem de comparar coses que puguen arribar a ser semblants. I tornem a dir, és de veres que hi ha horquilles i se poden agafar aquestes horquilles com se vulgui, igual com si volguera posar-se 0 euros, està clar, però estarà d'acord amb mi que si comparem en poblacions que tenen el doble d'habitants, a veure, se pot fer una comparació prou directa. Pense jo, és una reflexió que sí. No sé jo si Alcàsser tindrà una complexitat com poble el triple de gran que jo que sé que fica Sentosilla, però des del punt de vista de ciutat i urbanístic hi ha moltes coses, està clar, però me dona la sensació de que la complexitat no és tan gran, però torno a dir, són opinions. El que sí que és comparable és el que ens diu este document, que és un document que se pot revisar, públic, que és d'Hisenda, i ens on queda reflexat al final el sou i l'assignació dels alcaldes en principi del País Valencià i d'Espanya. Gràcies. Carlos, veig mal que el 90% tenia que ser el 100%. És el moment. Sí, bueno, contestant a diverses aportacions que ha fet la portaveu del Partit Popular, en primer lloc, sí, no recordo exactament com es va dur a terme les assignacions del 2010, si no s'ho tocarem a la Junta de Portaveus, doncs estic d'acord, no me sembla bé. Sempre defensa que les formes importen i no que dialogar, igual que ho he dit així, doncs ho diré en tot moment. N'hi ha que dialogar i n'hi ha que arribar a un consens. És de veres que aquesta proposta, aquesta no, l'anterior se va dur a la Junta de Portaveus, però ha hagut una modificació, molt respectable, però clar, ens hem assabentat d'aquesta modificació en l'assignació d'alcaldia ara mateix, en el ple, que és una puntualització, però és una modificació que ens hem assabentat ara. Jo no és que estigui en contra de la pujada o baixada, pense que podia estar el sou com estava fins ara, però si considera pujar-lo, sí que considere que aquesta quantitat és bastant elevada, però torne a reiterar que aquests assumptes hem de reunir-se i acordar per a poder arribar a un consens i no tindre que discutir-ho en aquest òrgan, que és adequat, però
pense que podem arribar a un acord i dialogar per a poder treballar millor. Yo únicamente reiterar. La anterior alcaldia cobrava 40.000 euros bruts l'últim any perquè se feien les pujades actualitzades dels sous. Ara esta alcaldia cobrarà 42.000 euros amb menys dedicació. L'anterior alcaldia estava 100%, ara esta serà el 90%. Si se n'anem al 100% són 52.000 euros, són 12.000 euros més. Això és el que n'hi ha, i això són les dades. Les podem pegar la volta, ficar-les de puntetes, que facin el pino, podem ficar el que vulguem, però les dades són ixes. 40.000 euros anteriorment i ara, en la totalitat, en una dedicació exclusiva, 52.000 euros. Que va dedicar-se un 90% a soles al seu poble? Doncs me pareix bé. És el que cada un decideix. L'anterior alcaldia va decidir viure així. I ara, dedica el 90%? Doncs bé, és la decisió de l'alcaldia que en aquests moments estaria assentada. Però que no li peguem moltes a les xifres són les que són. I després el tema de la RPT i la modificació de crèdit, que ho ha ficat ahí tot en un puntó, quan es passi la documentació ja ho valorarem. Gràcies. Acabat? Sí. Portaveu del Partit Popular. Sí. Sí. Avant. Difícil respons. Me permet fer una pregunta que no he pogut fer abans. Ha passat del tot, però abans. Simplement era perquè els que van a tindre dedicació, els que van a tindre sou, simplement és l'alcaldia o se pensa també, com està la conselleria delegada, se pensa tindre una dedicació exclusiva a algun regidor? S'ha fet igual que estava, si me permet contestar, s'ha fet igual que estava, se valorarà el tema de la concejalía delegada. Se pensa... No ho han valorat de cara. De moment no ho han valorat. Ho dic perquè tenim que veure també com se desenvolupen les coses. No sé si... És que donen torn i rèplica, però no podem entrar en rèplica, dúplica, tríplica. Per tant, si ja han acabat, ara és el torn del Partit Popular. Sí. Isabel, la nostra companya de grup Compromís, encara que en el paper fique que no és exclusivitat al 100% i siga al 90%, això no vol dir que el 10% no estiga Alberto treballant per el poble. Us puc assegurar que això no us ho podeu dir avui, que duguem 13 dies. Això us ho podeu tirar encara més avant, dic jo. Quan penseu que no fem front a les coses del poble, que no escoltem els veïns i que no estem, doncs bueno, igual ahí podem aixecar aquest tipus de coses. Jo, com a portaveu, el fet de que durant 13 dies he viscut en primera persona molts dies i he compartit moltes reunions. En moltes empreses que tenien el govern socialista en la legislatura anterior contratada, empreses privades, que s'han assentat en elles i que ens han dit que mai, treballant al 100% en exclusivitat, que mai s'havien sentat en ells per a raonar de temes tan importants com la neteja i la poda. Des de la poda sí que s'han sentat, però tampoc ha sigut fins allà. I a la portaveu del Partit Socialista, Alberto no va cobrar el que vostè acaba de dir. Alberto va cobrar el que jo li vaig a dir ara, que són 3.400 euros bruts. I l'informe d'intervenció diu, en el punt tercero, el número de miembros de la corporación con dedicación exclusiva no excede del establecido en el artículo 75 de la ley 7/85, con lo qual no estem fent res que no diga la llei. I ja per acabar i puntualitzar que sí, Alberto cobrarà això i l'anterior alcaldessa cobrava els 40.000 en 51 i tenia un assessor d'alcaldia. Un assessor d'alcaldia per a l'alcaldia.
entre l'alcaldessa i l'assessor, Emili Moncho cobrava 35.798 en 29, la senyora alcaldessa cobrava els 40.000 en 51, que si aquestes dues xifres les sumem, ascendia a 75.849 en 67. Vostè ha sumat ahir una barbaritat, perquè ha sumat el 100%, que no és la veritat. Alberto no va cobrar 52.000 euros, que diu vostè. A més, sumeu bé perquè no plega 52.000 euros i que tampoc és així. Això seria 75.849 que cobraven entre els dos. De moment, el Partit Popular, el govern actual, sols de 5 persones que poden ser alliberades, ha alliberat a l'alcalde. I momentàneo no se va alliberar ningú més. I si s'alliberara, ja, com diu Isabel, igual podem dur-ho a la Junta de Portaveus i raonar i tal, però vamos, que no... I ja per acabar, el fet, recalcar que el fet que no estiga al 100%, si és un 90%, que no se preocupi la població, que anem a estar al costat del poble, que per això ens han votat. Gràcies. Una petició. Una petició. Perdó, Una petició. perdó, ho he dit abans. N'hi ha un turno de paraula. I jo dic que necessito una petició. Si em permet, vostè ja ha fet la manifestació, deixa'm contestar-li. Per favor, respecte, que jo també tinc dret a parlar. Per favor, ja ho ha manifestat, deixa'm contestar-li i escolte, que de veres, no està dirigint vostè, estic dirigint jo, assumix-ho. És algo tan senzill com que, per favor, liquidra l'ordre. Per favor, estic parlant. Respecte el torn de paraula, tant dels portaveus com de mi. Jo ja sé que en etapes anteriors vostè tenia les facultats de policia, per això m'he rodat encara perquè vostè deguera ser més respectuosa que ningú. S'ha establit un torn de paraula, s'ha establit un torn de rèplica. No se fa un tercer torn. Ello no obstante, vostè li faculte o li dona la llibertat perquè puga dir el que vulgui, no patisca. Així tenim tots dret a expressar-nos lliurement, però dins d'un ordre. Per favor, respecte quan els seus companys estan en l'ús de la paraula i quan estic jo, que en aquests moments me toca dur les tasques de policia. Per tant, avant. Jo sempre he respetat i respetaré el torn de paraula. I no estic parlant com a portaveu del Partit Popular, del Partit Socialista. Estic parlant perquè m'ha increpat a mi directament. Entonces vull fer una petició. Per favor, vull una llista de totes les empreses que no s'han reunit amb nosaltres i vull que la faça pública en el pleno que ve. Això li demane. I després, en tot això del tema de les delegacions, vostè ho ha dit al principi, de moment. Així és que, per favor, vull que faça pública aquesta llista de totes les empreses adjudicatàries d'aquest Ajuntament que no s'han reunit en aquesta alcaldia anterior. I la fa pública en el pleno de l'este que ve. Ha acabat? He acabat. Bé, doncs no sé si per al·lusió es vol contestar. Bé, doncs jo sí que voldria dir dues cosetes. La primera, miren el que cobren d'Almussafes en 8.000 habitants, que és del PSOE. Igual li sorprèn, que és molt més de lo que n'hi ha així. Igual li sorprèn. I a més d'Almussafes n'hi ha altres pobles també del PSOE i d'Esquerres que tenen un sou molt més elevat. Contestant també a Vox, tal volta duga confusió lo del 90%. Este alcalde va tindre una dedicació no remunerat del 100%. I aquest 10% no el vaig a cobrar, però per supòs que anem a estar un 100% i un 200% també, que el gestiona se cansa antes que jo quan estem treballant ahí. O sigui, això no se preocupen que ens van a tindre per lo que faci falta. En quant al consens, efectivament, creguem en el diàleg, creguem en comentar-ho. De fet, la modificació d'esta no és d'avui, s'havia pensat en caràcter previ, no sé si dilluns o una fetxa d'estes, és a dir, ho poden consultar també en el Gestiona i veure. En qualsevol cas, que se mos critique per fer-nos eco de lo que mos diuen, doncs també resulta una miqueta curiós. Sobretot també resulta curiós que vulgui que aquesta alcaldia de Presidència tinga menys drets que els funcionaris. Jo respecte la seva opinió, més no la compartix. En els drets tenim que intentar buscar que s'amplie a la major població possible, no que siga soles a determinats col·lectius. Per tant, no compartís que això de llevar els drets, sí, el del diàleg, per això
creguem en el diàleg, no en la imposició, i crec que estem fent gala de comentar les coses i raonar-les. Podem pensar de forma diferent en moltes matèries. I també ja per acabar, més de 40.000 euros que cobrava la meva antecessora, al mes eren 3.337, en 62. El que s'ha ficat, que són uns 3.400, la diferència, insistix, són 62 en 38. Sí que és de veres que n'hi ha més, però no se preocupen que no vaig a cobrar mai el 100%, estaré en un 90%. Per tant, aquesta quantitat no se va voler incrementar per això. Però no en quant a dedicació, que dedicació és un 120 o un 200%, no hi serà. Però bueno, en quant... La finalitat no és una altra que acabar assumptes. Jo soc advocat, per això a mi sempre m'ha sorprès que el màxim òrgan d'assessorament de l'alcaldia és la Junta de Portaveus. No ho dic jo, ho diu la llei. Esta Junta de Portaveus crec que ja devem quasi, no quasi més reunions perquè falta, però igual acabem l'any i tenim més reunions que tota la legislatura. És una de les finalitats. Crec que compartir amb els portaveus les inquietuds i el que volem fer, crec que és necessari. Això què vol dir, o què intenta dir en això? Que creguem en el diàleg. Creguem en el diàleg i els números estan ahí. És a dir, jo, que tinc una titulació, se contrata una persona per un assessorament que té menys titulació, és respectable, és un òrgan de confiança, és un personal eventual. Nosaltres no tenim personal eventual ni en tindrem. De adelante que no va haver assessor. Assessor polític, perquè l'assessorament tècnic i jurídic el presta la secretaria. En l'anterior legislatura, si sumem els salaris bruts de lo que cobrava l'assessor i l'alcaldia, suma 75.849 en 67. Els rete de veres a que comparen qualsevol suma estrafalària que facin o qualsevol comparativa, perquè és que no se pot agarrar el del d'ara, se té que agarrar el del 23, que és el d'enguany, perquè compares 23 en 23. I de tota manera, a pesar de les hipotètiques crítiques que se puguen tindre, se fica este salari i després els que venen darrere el mantenen. Con lo qual, el criticar ara és plenar-se la boca per després mantindre-ho. Però bueno, és molt respectable totes les postures, els agraïsc a tots les aportacions i ara procedim a votar. Jo li demanaria, per favor, que no s'abstinguera de fer comentaris perquè és de molt poc de respecte fer comentaris en veu alta quan se va a votar o se va a fer... quan no s'està en l'ús de la paraula. És que vostè ha dirigit això. Per favor, respecte al pleno, perquè això és una falta de respecte al pleno. No, les expressions... No, és que no se poden fer expressions. Quina fijació tens aquí? No tinc ninguna fijació. Vostè el que tindria que fer és ser respectuosa i mantindre, igual que fan tota la resta de la corporació, de totes les idees polítiques, respecte i mantindre el silenci quan s'està parlant un altre company. Ja està, tan senzill com això. Si vol fer alguna al·lusió o algun comentari, demani el torn de paraula i li se donarà, perquè l'estem donant en tot moment, però si no el té, per favor, no faça comentaris. És que és de mala educació inclús. Per suposat. No he fet ningú comentari. Està fent-ho ara. Home, m'estàs increpant. No l'increpe. Que he fet un comentari quan jo no he fet ningú comentari. Estic cridant l'atenció perquè no se pot parlar fora del torn. Jo li demano que no m'interrompisca. No se pot parlar... Estàs llamant l'atenció per alguna que no he fet. Per favor, liquide per segon vegada l'ordre. Per favor, no interrompisca i respecte l'ordre de paraula. Quan algú tingui el torn de paraula, si no li se dona el torn, no pot parlar. El màxim que pot fer és demanar el torn, que li l'he donat totes les vegades, però no, abstingues de comentaris, abstingues de coses. Per favor, ja està, ¿vale? Passem a la votació. A favor? Abstenció? En contra? Molt bé. El punt número 10 és nombrament de membres de corporació en òrganos col·legiats.
Tenim en la proposta designar, hi ha membres que són natos, que no tinc capacitat de decisió perquè té cara talla. Ahí poquet marge n'hi ha i és on diu la norma que té que estar. Per tant, jo crec que quasi tots els que estic jo crec que són per designació del càrrec. Designar Alberto Miguel Primo Llàcer i María del Carmen Furió Romaguera Furió, com a representant de la Mancomunitat Intermunicipal de l'Horta Sur, designar a Vicente Alberto Romaguera Marí com a representant de l'Assemblea General del Consorci per al Servici de Prevenció i Extinció d'Incendis i Salvament de la província de València i substitut a Ramon Julio Llàcer Bassa. Tercer, designar a María Asunción Simarro López com a representant de l'Ajuntament en els Consells Escolars del Col·legi Jaume I i 9 d'octubre i Institut d'Educació Secundària i suplent a María del Carmen Romaguera Furió, designar a María Asunción Simarro López com a regidora delegada de l'Ajuntament del Consell Escolar i suplent a María del Carmen Romaguera Furió, sent nat el president del mateix, l'alcalde senyor Alberto Miguel Primo Llàcer. Quint, designar com a representant municipal en l'entitat per al tractament de residus entre Alberto Miguel Primo Llàcer i suplent Leoncio Luna Cabo. Sext, designar com a representant municipal de l'entitat metropolitana de servicis hidràulics EMSI, Alberto Miguel Primo Llàcer, i com a suplent a Ramon Julio Llàcer Bassa. I nombrar com a representant del Fort Valencià per a la solidaritat a María del Carmen Romaguera Furió i substituta a María del Sagrario Furió Grancha. Designar com a representant d'aquest Ajuntament del Comitè Local de la Creu Roja Espanyola a María del Sagrario Furió Grancha i suplent a don David Sales Hernández. I designar representant de la xarxa de municipis valencians cap a la sostenibilitat a don Vicente Alberto Romaguera Marí i suplent a Miguel Monforte Castelló. Designar com a representant del Consorci per a la gestió de recursos, activitats i servicis en l'àmbit esportiu de l'Horta com a titular a María del Carmen Romaguera Furió i com a suplent a Leoncio Luna Cabo. I això és el que se somet a votació. No sé si voleu comentar alguna cosa. Sí, volia comentar una coseta, que és òrgans no col·legiats, i és en referència a l'expedient 10 del 2019, efectivament fa 4 anys de l'última legislatura, en la que l'exportaveu del Partit Popular, que en aquest cas era vostè, va fer un parell d'esmenes on hi ha la representació de tots els grups que estem així representats en el ple municipal y se comentaba que se pretendía repartir de forma equitativa la asignación de puestos. Además, nuestra propuesta, en referencia a esta esmena que se presenta, es la única que cuenta con la participación de todos los grupos municipales en la corporación. Jo entenc perfectament que ara mateix la casuística és un poc diferent, vosaltres teniu la majoria absoluta, però crec que una cosa és que demostrar una necessitat, no? o ese pesar per no tindre representació tot el ple de l'Ajuntament en aquests òrgans no col·legiats no s'ha de representar ara mateix 4 anys després quan se té la majoria absoluta, perquè crec que realment no són òrgans de govern, són representacions personals i al final no deixa de ser un càrrec merament postural. Realment queria fer aquesta puntualització per el canvi d'opinió per part del grup municipal popular. Carlos? Perdó. Perdó? ¿Sabes? Nosaltres recolzem les paraules de Julio, del company d'Unides Podem. Quan una cosa és estar en l'oposició i altra cosa és estar en govern. I donde dije digo, digo Diego. Així és que me pareix bé, són les seues representacions, però quan se va dir que se volia que se representara per tota la corporació municipal, ara que se té la responsabilitat, pues no se fa. És normal. Gràcies. Partit Popular? Sí. Julio, sé que no estàs en el DNU, però com sí que retraus, pues comentarte que el Partit Popular va raonar en Compromís i en Ciudadanos per presentar una proposta, però Ciudadanos ell mateix ja se va volcar la proposta i va pactar amb el PSOE i mos deixa tirats. Per altra part, en la Junta de Portaveus també podríem haver raonat en dilluns aquestes coses i estàvem oberts. El criteri que hem pres sí que és veritat que era repartir a reloj les regidories la disponibilitat
que tenim ara mateix els membres de l'equip de govern. El poble el passat 28 de maig va donar un missatge clar i està clar que és en el vot i recapten en el nostre grup. Per tant, no obstant, en els plenos donarem parte de tot el que es parle en aquest tipus de comissió, perquè no és per al grup que avui en dia governa, sinó és per als nostres veïns, és per al poble. Per tant, volem que tots estiguin sabedors dels temes que es tracten. Gràcies. No sé si voleu fer la paraula. Sí, en principi, com comentava al principi, no pensi que no tindria que ser així, tenim majoria absoluta, torno a dir. És normal que els representants no oficials siguin del Partit Popular, ho entenc perfectament. L'únic és això que m'ha semblat curiós, fins i tot que encara que s'ha fet un acord en més partits, queda registrat en aquest acte que el portaveu, en aquest cas Alberto Primo, exportaveu del Partit Popular, defensa aquesta postura. I clar, ara mateix que el Partit Popular defensa una altra postura, sí que m'he cridat l'atenció, però és completament normal. Entenc perfectament que és completament normal i no me queda cap mena de dubte que comentareu totes les coses i se farà perquè al final estem així per treballar pel poble i dubte molt que si vulgui arribar a amagar informació, en qualsevol cas, torna a dir. Són les meves paraules. Carlos? Isabel? Eva? Portaveu del grup municipal del Partit Popular. Bueno, és que tornem al mateix, que gràcies, però que en l'anterior contra 2.000 vots que va tenir el socialista no va pensar en ningú i al dia d'avui el Partit Popular ha tret 2.791 i creguem que la responsabilitat és nostra i ahí estarem. I tampoc anem a, per exemple, donar l'EMSI a grups d'esta corporació que no estan, que estan a favor de la depuradora, perquè creiem que en les votacions la gent del poble ha donat la seva confiança a fa uns mesos quan nosaltres érem l'oposició i estàvem en contra de la depuradora i avui continuem fent front no a la depuradora i presentant al·legacions i ahí estarem, al costat del poble. Molt bé, per explicar-ho, perquè jo també tenia de parlar però respecte a aquesta paraula i no vull interrompir a ningú. Tu imagina't, imagina vostè quin contrasentit seria enviar a un membre de la corporació que està a favor de la depuradora a la entitat metropolitana de serveis hidràulics. És que no ens han triat per això. De tota manera, prenc l'oferiment, en la Junta de Portaveus se podia haver raonat, no va haver tingut ningú inconvenient en raonar a veure quina representació o quina cosa acoplava més. De fet, també adelante que hi ha uns estatuts de la mancomunitat que se tenen que modificar. La mancomunitat podrà anar més gent si s'arriba a nivell comarcal, en nord a sud, a un acord, se podrà ampliar a membres d'altres partits polítics. Això serà un quid pro quo, no? Si els altres pobles se fan el mateix, doncs se podrà repartir. Jo crec que seria una cosa positiva que se fera, que jo estaria molt content en que no seguirem sols del Partit Popular, és que estiguem en els òrgans supramunicipals. Sí que se va donar compte. Nosaltres, si ha vist algun pleno de la legislatura anterior, sabrà que demanàvem saber què és el que se raonava en aquestes entitats. La resposta que se ens donava era vostès tenen un membre allí. Perdone, és que nosaltres, els òrgans supramunicipals representen al poble, no als partits. Tenim aquesta conceptualització, tinguem per segur que quan tinguem qualsevol membre d'estos òrgans supramunicipals, quan tinga que assistir a un òrgan d'estos, no pot ser d'altra manera, donarà compte de lo que s'ha raonat ahir i es posarà el que s'ha dit i quina és la postura del partit en aquest sentit i quina és la postura de l'òrgan supramunicipal i quina és la postura que s'ha pres pensant sempre en el benestar del poble. Crec que és una obligació i per això expliquem que seria un contrasentit, fins que no se clarifiquen algunes postures, doncs no se pot... És una llàstima que no se pugui contar... A mi m'agradaria contar en tots, ho dic de veres, perquè seria senyal que anem tots a una i que en certes coses estem d'acord.
Molt bé, doncs moltes gràcies. Com és un ple extraordinari, que sap mal. Ah, sí, perdó, tenía que votar. Creo, normal. Sí, ¿a favor? ¿Abstención? ¿En contra? Molt bé. És un pleno extraordinari, me sap mal, però és que no n'hi ha luego si preguntes. En el pròxim sí que n'hi haurà. És que ho marca la normativa, no és que ho triem nosaltres. Com al ser un extraordinari des de l'organització, no poden haver luego si preguntes. En el pròxim podran formular totes aquelles que tinguin per convenient i participar. Moltes gràcies a tots els assistents per la seva participació, gràcies per l'apoyo que he rebut en això i gràcies a tots. Bona nit.